Que a què em dedico? Ostres, doncs sempre m'és molt difícil d'explicar això perquè és una mica complicat. Jo faig coses com d'avançar molt o com d'estudiar i coses com una mica com artístiques, exacte, aquesta seria la paraula, no? I llavors jo faig això perquè la gent, com tu o com ella, doncs ho veieu, no? Ho veieu, llavors a canvi, perquè o sigui, jo et dono a canvi jo rebre com una mena de compensació, diguem-ne, monetària, si pot ser, no? Per això, no? Sí, hi ha qui ho defineix com a actriu, no? Sí, seria una mica aquest tema, això. No ho sé. Exacte.